Anem a fer un xicotet test per saber si estàs aprenent com els déus de la mecanografia manen. Comencem? Tria la millor resposta. Quin és el primer pas? Fer l'exercici, respirar profundament, escoltar atentament l'explicació del vídeo. Escoltar atentament l'explicació del vídeo. I el segon pas, fer l'exercici, respirar profundament, llegir el text proposat de l'exercici. Llegir el text proposat de l'exercici. I el tercer pas, fer l'exercici, respirar profundament, adoptar la postura corporal correcta tot col·locant els dits correctament sobre el teclat. Adoptar la postura corporal correcta tot col·locant els dits correctament sobre el teclat. I el quart pas, fer l'exercici, respirar profundament, assajar el moviment de les tecles. Assajar el moviment de les tecles. I el quint pas, fer l'exercici, repetir les lletres mentalment, respirar profundament. Respirar profundament. Com hem de fer l'exercici? Escoltant música relaxant? Aguantant la respiració i teclejant de pressa com si s'acabara el món? Concentrats i repetint mentalment el nom de cada tecla? Concentrats i repetint mentalment el nom de cada tecla. Com hem d'actuar si fent l'exercici ens adonem de que hem comès un error? Pegant un crit, maleint en arameu, seguint escrivint com si res. Seguint escrivint com si res. I si fent l'exercici ens desconcentrem? Peguem un crit i maleïm en arameu. Seguim escrivint com si res. Cliquem en el botó Repetir exercici i el tornem a començar. Cliquem en el botó Repetir exercici i el tornem a començar. Què cal fer just quan acabem l'exercici? Clicar en el botó Sortir. Clicar en el botó Següent exercici. Tornar a respirar profundament. Relaxar la vista mirant a la llunyania uns instants i analitzar el resultat comparant el text escrit amb el proposat. Tornar a respirar profundament. Relaxar la vista mirant a la llunyania uns instants i analitzar el resultat comparant el text escrit amb el proposat. Quant de temps podem estar fent exercicis de mecanografia sense descansar? 24 hores? 1 hora? 30 minuts? 30 minuts. Quantes respostes has encertat? Deixeu en els comentaris. Jo les encertades totes. T'està agradant el curs? Convida'm a un cafè. Només has de seguir les instruccions que trobaràs en la descripció del vídeo o en la lliçó. Gràcies pel teu suport. Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.